Quina rellevància té el gènere en l'estudi de la Covid-19? Ens permet entendre, per exemple, els impactes diferents de la malaltia per sexe, com el confinament ha tingut efectes diferents en dones i homes, per exemple, en la distribució de treball retribuït i tasques de cura, com ha afectat el confinament a les relacions de violència masclista o quins efectes tindrà per dones i homes la crisi que tenim al damunt. Si creuem el gènere amb altres eixos de desigualtat, les qüestions es multipliquen. El gènere, creuat en classe social, o si vivim en un entorn rural o urbà, per exemple, ens ajuda a entendre que les condicions amb les que hem emmalaltit, confinat o naveguem la situació econòmica actual són diferents i són desiguals. Si conjuguem gènere amb origen, que sovint també es conjuga amb classe social quan la migració és per raons econòmiques, ens dibuixa un panorama amb més o menys xarxes de suport, amb feines més o menys precàries i amb la dificultat sumada de sentir-nos lluny de les persones significatives. El gènere, en definitiva, ens ajuda a entendre que els efectes del que estem visquent i del que viurem en relació a la pandèmia no són universals, sinó que estan creuats per moltes desigualtats socials.